persones amb discapacitat auditiva no tenen por a comunicar-se. No, la resta. Som les persones oients o normoients, les que tenim com a por a vegades de dir ui, me trobo amb una persona sorda, com he de comunicar? Perquè la persona sorda comunica, ja sigui amb una llengua de signes o amb una llengua oral. Per tant, ella té la intenció comunicativa de dir-te alguna cosa. Per tant, la resta de la societat el que han de fer, aquesta por a través de la sensibilització, jo crec que donant informació minva i desapareix, i ha de tenir clar certes pautes de comunicació. Quan m'atxerris, fem-ho la cara, intenta no posar-te res a la boca, a tots ens ha passat durant la pandèmia que enduïs la mascareta, i si tenim un element a davant, la boca dificulta moltíssim que jo pugui entendre-te. Si no t'entén, no passa res, agafar un paper i un llapis, vocalitzar bé, sense exagerar, no cridar i tenir clar aquestes pautes de comunicació cap a les persones sordes. Totalment. Perdona, Bianca. No, perdó, jo crec que una mica a col·lecció de lo que deia ella i amb la teva pregunta, crec que per mostrar sensibilitat s'ha de conèixer. Crec que l'important, i reprenent un poc l'importància d'aquesta setmana i d'aquests dies, com més coneixement tenim, manco por. Com deia ella, mostram cap a qualque cosa, en aquest cas una persona, una situació comunicativa que se mostra diferent a lo que estem avasats, i aquesta sensibilitat creix com més coneixement tenim. I crec que aposta fer visible tantes aquestes situacions que s'estan exposant aquí i tantes altres que hi ha és fonamental. I tant.